Les piscines i el solàrium adaptaran el seu aforament en funció de les mesures decretades per les autoritats en les diferents fases de la desescalada. A l'accés a la piscina trobaràs una catifa impregnada amb desinfectant per higienitzar les teves xancletes. Trepitja-la diversos cops amb tots dos peus. És obligatori dutxar-se abans de realitzar la teva pràctica esportiva. Demana el material esportiu que necessitis al socorrista. Hauràs de netejar-lo amb solució desinfectant abans i després d'utilitzar-lo. Et recordem que pots portar el teu propi material. És possible que el nombre de gandules estigui limitat inicialment. Respecten la posició, ja que garanteix la distància de seguretat. Abans i després del seu ús hauràs de netejar-les amb solució desinfectant i paper d'un sol ús. Et recordem que és obligatori l'ús de tovallola. Depenent de la fase de desescalada, és possible que la zona termal estigui tancada al públic. Un cop tornis al vestidor i abans de seure, estén la teva tovallola al banc i utilitza xancletes en tot moment. T'esperem. Junts ho aconseguirem.